La CUP es troba en la fase de l'elaboració del programa electoral i per fer-ho organitza diferents taules rodones en format d'assemblea oberta perquè la gent pugui dir-hi la seva sobre els aspectes que més preocupen a la ciutadania per la millora del municipi. Aquest dissabte s'ha fet la primera trobada a l'hora del convent de Santa Clara. Bé, doncs vam parlar del centre històric, la manera que podíem revitalitzar-ho des de diferents punts de vista. Vam parlar del tema del rec del molí, vam parlar del tema de mobilitat, amb qui vam comptar amb la tècnica de mobilitat de l'Ajuntament de Terrassa, la Beti, que ens va portar moltes idees. Vam parlar de zona esportiva, vam parlar d'habitatge, com hem engegat la nostra regidoria, etc. I a partir d'aquí concretar i anar a propostes més concretes, que ja presentarem al programa. La propera assemblea oberta, la propera taula rodona, la tenim a Empuriarava, que serà el dia 29, que esperem que tingui més participació i que vingui tothom qui vulgui proposar, tingui propostes, estem oberts a qualsevol cosa. Parlarem de sostenibilitat i sobiranies. També una mica també del model d'Empuriarava que volem. Vam tenir aquí un acte molt fructífer de turisme de la CUP nord-oriental i a partir d'aquí elaborarem aquesta part de programa. La convocatòria del lloc de la propera taula rodona a Empuriabrava es farà a través de les xarxes socials.